L'hora del conte es fa un cop al mes. Som 10 mestres i hi ha 10 contes. El mestre explica sempre el mateix conte i això li permet anar afinant si hi ha alguna activitat o hi ha alguna cosa, doncs això, que s'ha d'ajustar una miqueta. Aquests contes, no està de més comentar que els triem nosaltres en funció de l'habilitat i una mica del desig de cada mestre, perquè ens el fa viure d'una altra manera, també ens el fa viure amb més il·lusió perquè ens el creiem. Aquestes propostes són flexibles i ens faciliten la barreja de grups de 3, 4 i 5 anys, que és un altre dels puntals de l'activitat. Els grups estan barrejats per edats, com aquí, per edats i per colors. I aleshores, aquests grups seran els mateixos al llarg dels 10 contes. De manera que una mica també la idea és que aquests grups vagin interaccionant, es vagin ajudant, es vagin coneixent i cuidant. De manera que són diferents interessos, diferents habilitats, però les mateixes ganes d'aprendre i de conviure. Llavors, tots ho faran tot, però tots no ho faran al mateix moment. La Marta us explica una miqueta. Cada conte genera una activitat creativa i participativa a través de les quals estimulem el llenguatge, la dansa, l'art, la música, l'expressió, la comunicació, la imaginació. Hi ha activitats on hi ha diferents propostes que anem desenvolupant tots junts i n'hi ha d'altres que els nens poden escollir entre diferents coses. De totes aquestes propostes que comentava abans la Núria, que ha comentat que n'hi havia 10, nosaltres n'hem escollit una concreta. Aquesta concreta gira l'entorn d'aquest conte que es titula Làpid, i el Làpid el vam conèixer en un curs que vam fer el setembre de l'any passat de música i dansa i ens va servir una mica d'inspiració. Al final de tota aquesta explicació us projectarem un vídeo que en aquest vídeo podreu veure, a més d'aquesta proposta, en podreu veure d'altres, per fer-vos una idea més global del que és l'hora del conte. El Làpid, aquest conte, ens suggereix un treball de línia, gest i traç a partir de l'expressió amb tot el cos. Aleshores, el conte s'inicia en rotllana i compartim l'opinió de cadascú del que ens pot suggerir aquesta línia. Aleshores, tot s'hi val i totes les opinions són vàlides. Pot ser que aquesta línia de vegades ens suggereixi que pot ser les zones del mar, un altre dia ens pot suggerir que pot ser la teulada d'una casa, un altre dia podrien ser les muntanyes, el que sigui. Aleshores, a partir de les imatges del conte i de l'opinió de cadascú, anem construint la història. Del llenguatge oral passaríem a l'expressió més corporal. Iniciem l'expressió corporal amb unes cordes que situem al terra fent uns camins. Llavors els nens van passant per sobre dels camins i aquí entraríem com si diguéssim al món de la imaginació. Llavors amb aquestes cordes, després les agafaríem, les faríem moure a l'aire, al mateix temps que aquest conte està projectat a la pissarra digital. Llavors anem representant cada moment del conte, però vivint-lo en primera persona, nosaltres mateixos amb les pròpies cordes. Després utilitzaríem aquestes cintes de colors, que són unes cintes que es mouen molt més lliurement a l'aire, i el que fem és dibuixar i moure'ns al ritme de la música. Llavors, al mateix temps hi ha un mirall davant que quan ens anem movent ens fa ser més conscients del moviment que nosaltres mateixos estem creant en cada moment. I per acabar, hi ha un seguit de propostes que són lliures i simultànies, en les que els nens es poden moure lliurement i escollir en funció de l'interès que tenen. Aquestes propostes són a partir de l'espuma d'afaitar, cordes, cintes, un mural en format vertical. Nosaltres el que creiem que és interessant d'aquesta proposta és el pas d'un llenguatge a l'altre llenguatge. Per tant, una mica el pas del llenguatge oral, que comencem al principi imaginant, després el llenguatge corporal o l'expressió corporal que fem amb les cordes i les cintes, i per últim, el llenguatge més de, bueno, el traç o el gest com a tal. Aleshores, ara, si us sembla, us deixem amb la projecció i bueno, espero que ho disfruteu com nosaltres.